Dones per la Història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. Avui ens acompanya a la ràdio la Berta Blasi, referent en el sector de la restauració aquí al Maresme, des d'on treballa per la conservació i restauració de patrimoni documental, obra gràfica i fotografia al seu taller de Tiana. Bona tarda, Berta. Hola, bona tarda. Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. Parlem del teu perfil digital. Com gestiones les xarxes socials? I ets molt activa? La gestiono com puc. La veritat és que no tinc cap mena de planificació i, bueno, a mesura que va passant els dies, vaig publicant coses. Bueno, quan hi ha coses en el taller, no? Processos o tècniques o peces que crec que poden ser interessants per tothom, doncs aleshores les comparteixo. Pues molt espontani. Vale, llavors hi trobem més publicacions relacionades amb el taller i en explicar més o menys què fas allà? Sí, la majoria de coses són així. Al Twitter poso més una mica de cullerada, així, opinions més personals, potser. Però sí, al Twitter hi faig de tant en tant fils, explicant, doncs, això, els processos de restauració d'algunes peces interessants. I a l'Instagram també. L'Instagram sí que se centra molt més en tot el que és el taller i els projectes que s'hi fan. Estàs escoltant Dones per la Història. D'acord, llavors parlant una mica més de la Berta, com vas descobrir que volies ser restauradora? M'ho van descobrir, en realitat. Va ser el meu pare que, bueno, em va ensenyar, quan tocava triar carrera, em va ensenyar com una guia de sortides professionals i d'ensenyaments que no sé si ho editava la Generalitat de Catalunya, potser, i llavors em va marcar amb un punt allò... Mira, Berta, aquí fan restauració d'art i crec que és algo que t'agradaria molt i que encaixa amb la teva personalitat. Aleshores jo estava una mica així perduda, no sabia cap on tirar, no? I la va clavar. Vull dir, en realitat estic on soc i faig el que faig, doncs gràcies a ell. Sí, llavors entenc que la teva manera de ser i els teus hobbies ja apuntaven cap a la restauració. Sí, jo anava per artista, vaig estudiar batxillerat artístic, després vaig entrar a Belles Arts, el que va ser que, bueno, Belles Arts no em va acabar de convèncer i és aquí on vaig tenir una mica de crisi existencial, de socorro, socorro, i vaig tirar doncs, cap a restauració. La meva família no treballava per un editorial, a casa nostra estava plena de llibres, l'amor... No? Pel llibre, per l'objecte, per les històries, sempre és algo que s'havia transmès. Jo crec que per això em dedico a restaurar llibres i no em dedico a restaurar doncs, escultures o pintures. No? Clar. Ara estàs treballant al teu propi taller. Com va ser el procés d'obrir aquest taller? Doncs el procés va ser lent, ha sigut lent, és una feina de formigueta. Quan vaig acabar d'estudiar vaig treballar en uns quants llocs, tant aquí com a l'estranger, però bueno, el que vaig veure claríssimament és que la meva passió era la restauració i que havia de treballar per poder dedicar-m'hi, no? És una professió que no té gaire sortida professional, en el sentit que hi ha moltíssima feina per fer, però bueno, costa, no?, trobar feina d'això, costa que et contractin d'això, i llavors la majoria del sector som dones i som autònomes. I res, doncs, bueno, visto lo visto, el que vaig decidir, doncs, emprendre, i en plena crisi del 2008 em vaig tirar a la piscina i vaig decidir doncs, posar-me pel meu compte. No m'havia imaginat en aquell moment doncs, que acabaria tenint un taller més o menys gran amb gent treballant-hi, no? Amb un equip com el que tinc ara, que és fabulós. Perquè comentaves que no és un sector fàcil, no? Està ben valorat, que diguéssim. Està ben valorat, està molt ben valorat, perquè la gent que encarrega projectes, no?, que encarrega feines, és gent que realment hi creu. T'he de dir que fa doncs, 20 anys era molt més difícil entrar en aquest món. En els darrers anys això, o sigui, s'ha anat obrint molt. Ara, per exemple, tu pots fer beques, no? Tu pots treballar un any, dos anys, quan acabes la carrera, fent beques a institucions públiques
que quan jo vaig sortir de la carrera això no hi era. Aleshores, clar, sorties de la carrera amb una mà davant i una mà al darrere, així tenies la sort que on havies estat fent pràctiques doncs t'agafessin, doncs perfecte, no? Que en part és el que em va passar a mi. Però, bueno, després, cop s'acaba això, què feies, no? Ara hi ha moltes més oportunitats. També ha canviat la llei, de contractació pública i abans potser els projectes s'assignaven més a dit i ara hi ha més oportunitats per tothom, amb la qual cosa la gent que surt de la carrera té més facilitat per accedir a projectes d'institucions públiques que no pas potser hi havia abans. Vale, perquè els encàrrecs que rebeu són tots d'institucions públiques? I quan jo penso en restauració, penso pues, en la Generalitat i en el patrimoni cultural que tenim. Rebeu només aquest tipus d'encàrrecs o n'hi ha d'altres? No, tenim una mica de tot. Sí que és veritat que les institucions públiques, ajuntaments, diputacions, Generalitat, són el pes gran de projectes que tenim, però després treballem també per l'Església i treballem per col·leccionistes i per privats. Relacionat també amb si hi ha molts encàrrecs i això, hi ha molts tallers de restauració a Catalunya o es podria dir que sou pocs? Sí que hi ha gent treballant de restauració. Clar, jo parlo de la meva especialitat, eh? Restauradors de papers n'hi ha bastants. Amb taller gran no n'hi ha tants, però el que acostuma molt a fer la gent és treballar in situ. O sigui, treballar en els museus, treballar en els arxius, no tenen un local com a taller, sinó que són els restauradors, les restauradores en realitat, que es desplacen i treballen doncs, a les institucions. No? Cada vegada hi ha més restauradores de paper. Abans era una mica l'especialitat en aquell lleig, perquè tothom volia fer pintura, però cada vegada, jo crec que cada vegada hi ha més gent que li agrada aquesta especialitat i que la tria. Comentes que és un sector que està molt feminitzat, que són moltes les dones que treballen en aquest sector. Com és treballar en un sector tan feminitzat? Sí, a veure, el sector és tan feminitzat, no sabria dir-te per què. L'Associació de Conservadors Restauradors de Catalunya van fer fa un parell d'anys o tres una enquesta per entendre quin era l'estat actual de la professió, no? I va sortir això, no sé si un 86% de les restauradores són dones. Sí que és veritat que penso que com que és un sector amb tantes dones, no tenim conveni, per exemple, laboral, no tenim el que em preguntaves abans, no? Tallers, no tenim grans empreses de restauració que lluitin, no? per uns drets laborals. Som formiguetes, petitonetes, que estem repartides doncs, per tot el país i anem fent feina, però no hi ha una unió, no hi ha una patronal que faci allò pressió, no? I aleshores això sí que ha jugat, crec, en la nostra contra. No sé si és pel fet de ser dones o no, però jo crec que en aquest cas sí que influeix, que si això hagués estat un sector d'homes, segurament estaríem molt millor de com estem ara. Relacionat amb això, creus que es dona prou importància a la restauració del nostre patrimoni cultural? Cada vegada més. Importància al patrimoni cultural jo crec que sempre n'hi ha hagut, perquè bueno, tenim exemples no?, des de fa anys i des de fa segles. Vull dir, es restauren documents en arxius i tenim papers que ho proven des de fa molts segles. El que passa és que, bueno, que cada vegada hi ha més pedagogia en què... O sigui, no tant en si s'ha de restaurar o no s'ha de restaurar, si s'ha de cuidar o no s'ha de cuidar, sinó com cal fer-ho, qui ha de fer-ho. Les últimes dècades hi ha hagut com un canvi de paradigma en la restauració que és molt més científica i molt més tècnica. No? Aleshores, teòricament, per tocar un bé cultural d'interès local, d'interès nacional, un bé protegit, cal la figura d'un tècnic que estigui format, que tingui els coneixements suficients i l'experiència suficient per poder abordar un projecte tan important. Vull dir, al final, si a nosaltres ens porten un llibre o un document o un gravat que no n'hi ha cap altre en el món, si tu fas malament la teva feina, és que si ens equivoquem, perdem la peça. I estem tractant peces que són irreemplaçables, vull dir, de valor incalculable, que no n'hi ha cap altre en el món, no? Aleshores és, bueno, un moment. Anem a veure qui ha de fer aquesta feina, no? I jo crec que sobretot el canvi, que encara està, encara s'està produint, però bueno, hi arribarem. Anar fent passos. M'agradaria preguntar més o menys quins són els encàrrecs que fas, què repares al teu taller i com sol ser el teu dia a dia, amb què treballes, bàsicament. En el taller no reparem, en el taller restaurem.
Són petits conceptes. No, no, és habitual, eh? No acabes de dir cap disbarat, però a nosaltres ens agrada tenir-ho en compte. Què restaurem? Restaurem, doncs, mira, ara mateix, per exemple, estem amb uns manuals, bueno, amb uns notarials de la Catedral de Barcelona. Que mica en mica, des de fa uns quants anys, a la Catedral de Barcelona té un fons molt important, a l'arxiu capitular, i els, bueno, està restaurant els llibres que té per facilitar la consulta, perquè al final un llibre és informació, i si els investigadors no tenen accés a la informació, doncs malament rai, no? Tens allà un tresor que està latent, està dormint, però la gent no hi té accés, i aleshores doncs, estan fent aquesta feina de recuperar, no? I de restaurar i de posar a l'abast dels investigadors tots aquests llibres, tota aquesta informació. Estem, doncs, amb uns plànols de la Diputació de Girona, els estem fent una neteja i un aplanat perquè, bueno, com és habitual, doncs els plànols arquitectònics enrotllats i guardats enrotllats, aleshores doncs estan tots com fuet. Tenim també del Museu Olímpic uns dibuixos originals del Kobe, de la mascota dels Jocs Olímpics de Barcelona 92, que tenim el Kobe, la Petra per aquí, dels Paralímpics, doncs, no sé, ja fem coses molt, molt diferents. Tenim ara, per exemple, també uns llibres que es diuen executòries, que proven el llinatge de les famílies. O sigui, per demostrar que ets noble, necessites un llibre que algú, no, hagi dit, sí, sí, és que aquest cognom ve de no sé quan, de tots aquests són els teus ascendents, i en aquest moment se li va donar el ducat a aquesta persona, no, o el que sigui. I estem fent això. I això, per exemple, és d'un particular. Una de les tasques que fem és conservació preventiva i que consisteix en anar als arxius, a les biblioteques o als museus, controlar les condicions ambientals que hi ha perquè siguin favorables per conservar la documentació. De fet, això és, la conservació preventiva és bona part del futur de la nostra professió perquè, en realitat, o sigui, nosaltres restaurem quan la conservació preventiva ha fallat. Per mà bé no hauríem d'arribar a restaurar mai, saps? O sigui, ens hauríem de quedar sempre a la conservació preventiva, no? Controlar la temperatura, la humitat, la pols, la brutícia, aquestes coses. La llum. Vale. De dona a dona. La dona que inspira a la dona. Per acabar, quina dona t'inspira i per quin motiu? No cal que sigui ni famosa ni relacionat amb el que hem parlat, vull dir, algú que admiris i que t'hagi ajudat a arribar lluny. Val, doncs mira, ara aquí diré un tòpic, però la dona que m'inspira és la meva mare. Perquè ha sigut una lluitadora i perquè ella m'ha ensenyat i m'ha inculcat que ser dona no té per què ser una diferència i que una dona té els mateixos drets i les mateixes capacitats que un home. I per mi, la seva manera de ser i la seva manera de fer, marcant, no, l'exemple, no només m'ho deia, sinó m'ensenyava com fer-ho. I per mi això ha sigut el referent, perquè he crescut amb això i gràcies a això jo sé que puc amb tot. Ai, que bonic. Doncs moltes gràcies, Berta, per atendre'ns avui i per acostar-nos la restauració al públic. Merci a vosaltres per convidar-me i per interessar-vos per aquesta feina que és tan, tan bonica. Dones per la Història, un podcast de la Xarxa.